El concert del grup manresà Gossos, que va tenir lloc el passat dissabte, és una de les millors actuacions musicals que s'han pogut veure a la ciutat en el que va d'any. La banda manresana presentava amb una brillant posada en escena el seu últim treball anomenat Batex, i també era l'inici de la gira de l'estiu que els portarà de moment per 30 escenaris diferents per pobles i ciutats de Catalunya. El concert de Gossos es va dedicar al nou treball, però van barrejar temes nous amb altres cançons d'altres treballs del grup. Segons van explicar, la crisi en tots els sentits que afecta el model cultural que fins ara ens ha permès gaudir de la música amb la pujada de l'IVA, les retallades pressupostàries, la baixada de poder adquisitiu, la crisi del model industrial musical, entre d'altres, fan que el grup recorri amb Batex un altre cop a les persones, al públic que els manté i els dona sentit a les propostes. A la segona part i abans de l'actuació dels nens de l'Escola Municipal de Música de Berga, el grup va tenir un detall amb tota la gent que omplia el Teatre Municipal. Van tocar el tema dedicat a Josep Maria i Santa, anomenat En un instant, nit trista de Patum. Oriol Ferrer, una de les ànimes del grup, va dir com s'havia gestat la participació de l'Escola de Música. Per ell, l'Escola de Berga és diferent a totes les demés. La veritat que és una experiència que feia molt temps que teníem al cap i que, si no l'havíem portat a terme, possiblement és perquè no hi ha tantes escoles de música com les de Berga. La feina i la voluntat de direcció, professors... Sí, jo diria que em va costar convèncer el Xavi, vaig estar quasi un minut. Els nens van treballar tres cançons del grup durant uns mesos, Vall d'Artigues, Quan et sentis de marbre i Corre. Dissabte, hores abans de l'actuació, l'Oriol i el Santi els van donar consells i fins i tot alguns joves van aprendre a fer percussió corporal amb ells. El resultat va ser aquest. Gossos celebra enguany els 20 anys de carrera, amb 11 treballs en estudi a les esquenes. L'Escola Municipal de Música va implicar-se amb el projecte gràcies a una iniciativa de Som Produccions, juntament amb el patrocini de l'Ajuntament de Berga i la Diputació de Barcelona. Televisió del Berguedà emetrà aquesta setmana un resum autoritzat del concert de Gossos, que va agradar molt per la qualitat musical i la posada en escena del nou disc.